Bon dia, Bookhunters. Com haureu vist, doncs, no hi ha gag inicial en aquest vídeo. Estem enregistrant això al cap de setmana de Tots Sants. I com que doncs, no estem molt d'humor doncs, per fer humor, valgui la redundància, doncs, hem decidit que no ho volíem fer. Tot i així, hem decidit doncs, fer el resum de lectures i parlar-vos dels llibres que ens han acompanyat al llarg del mes d'octubre, que en el meu cas han estat només tres. Però quins tres, no? Però quins tres, sí. Dos totxos i, per compensar, un superprim. Com gairebé com per dir que n'havia llegit tres, eh? No, bueno. En el meu cas van ser 9 llibres. Com sempre diem últimament, intentarem fer via. Vull a veure si és veritat i aconseguim que el vídeo no quedi molt llarg. Tres dels quals no us en parlaré gaire. Un d'ells és aquest, Qui té por del gènere, de Lee Judith Butler, una autora que es defineix com a no binària, i que bé, és un assaig que analitza amb molta profunditat això de la teoria del gènere, la ideologia de gènere, com diu l'ultradreta i altres col·lectius. És molt interessant, però és un assaig que a mi m'ha superat completament. O sigui, a nivell filosòfic en el qual analitza aquests temes, a mi doncs, se m'escapa. Vull dir, em donava una quantitat d'informació i un nivell d'anàlisi que em costava molt de seguir, realment. És un autor que en sap molt i que es nota. Llavors, si us interessa el tema, potser no és un llibre per iniciar-s'hi. Allò que vaig entendre doncs, em va semblar molt interessant i molt revelador, però hosti, realment a mi em va costar molt arribar al nivell de Butler. Un altre llibre és aquest, de la Tegan Fisher, Il·luminacions, amb traducció de Len Urdeig, una nova publicació d'Indòmita, un llibre que m'ha agradat molt però que té el seu propi vídeo en el canal, us el deixarem per aquí, que és la lectura actual de la Laia, eh? T'està agradant? M'està agradant. Sí, bueno, Tegan Fisher ens agrada molt, a mi també m'agrada molt el llibre. I un altre dels que no us parlaré gaire bastament és aquest, A la recerca del mico perdut, publicat per Pollen i la llibreria La Tribu. És el primer d'una col·lecció que faran conjuntament. És un llibre infantil, a mi em va agradar, però bé, també tenim un vídeo a Instagram en el qual doncs una prescriptora molt especial doncs fa el seu propi anàlisi del llibre. Doncs aquests tres llibres, com dic, els passo així molt de passada, sí que m'aturo en aquest, que és una de les sorpreses de la temporada per mi, Nostra Senyora del Nil, de la Scholastic Mukasonga, una autora d'origen ruandès, d'origen tutsi, que viu actualment a França, i que en aquest llibre, ambientat doncs, a l'època postcolonial del país, prèvia al genocidi que hi va haver als anys 90, en el qual els hutus van carregar-se, doncs, van fer una neteja ètnica amb els tutsis molt important, aquest llibre està ambientat en una fase prèvia a tot això, però ja es comença a veure la llavor de l'odi ètnic que hi havia entre les dues ètnies. I a mi em va sorprendre moltíssim, va ser un rampell, el vaig comprar la setmana, me'l vaig posar a llegir de seguida perquè em va interessar molt, també ho he de dir, perquè en el repte reducte hi havia una premissa de llegir un autor o autora africans i vaig dir, hosti, doncs aquest és un bon llibre perquè de Ruanda no en sabia absolutament res, només recordava vagament allò que se'n deia quan jo era petit doncs, a les notícies sobre aquest genocidi que hi havia, però clar, el que ens arriba aquí doncs, sempre és molt esbiaixat. I em vaig posar a llegir-lo i, hosti, em va enganxar moltíssim, em va agradar molt. Aquí ens parla d'una escola, d'un internat que és per noies, on van estudiar només noies que estan destinades a ser les dones de grans mandataris, dels ministres, i són gairebé totes d'ètnia hutu. I hi ha una petita quota també d'alumnes tutsi que no estan gaire ben vistes per la resta d'alumnes i bé, el professorat, que el professorat és d'origen europeu. Aquí hi ha hagut diverses fases colonials a Ruanda, l'última va ser d'origen belga i aquí doncs, el professorat belga encara hi té un paper molt important. No? I al final, ambientant aquesta història en un internat, t'acaba mostrant diversos estereotips de cada una dels alumnes, cada un dels professors, per acabar-te fent un retrat molt, molt fidedigne, crec jo, del que era la Ruanda d'aquell temps. No? I et parla doncs, de les virtuts que té el país, dels defectes, de les misèries que té, i doncs, això, amb uns personatges que en realitat tot passa dintre d'una escola, i et va retratant diverses situacions que passen dintre de l'escola, doncs acabes entenent molt com funcionava el país en aquell moment. Com dic, a mi em va interessar moltíssim el llibre, em va enganxar, em va semblar que estava molt ben fet, i que aquest retrat que fa de Ruanda, doncs, aquí no ens ha arribat, naturalment, no en sabem res d'aquest país, i un llibre que jo recomanaria molt llegir, si teniu un mínim interès en el que passava allà, i probablement, doncs, a dia d'avui encara es mantenen moltes coses,
i que per mi ha sigut una de les sorpreses de la temporada, eh? Perquè no sé si la vaig enganxar sense massa expectatives perquè no sabia què hi trobaria, i la veritat és que potser arribarà a top de l'any dels meus llibres, eh? A mi em va agradar força. Bé, Laia, ens parles tu d'un dels llibres de la temporada? Un dels llibres de la temporada. Ah, la història secreta de la dona Tart, que ha tret les altres herbes, ha tornat al segell de les altres herbes després de 2 anys, que és el segell conjunt entre Males Herbes i l'altre editorial, i han tret un llibre que és de l'any 92, que ja havia estat traduït al castellà fa com 10 anys, i que per tant moltíssima gent ja el coneixia, però que la veritat és que jo crec que ho està patant igual, que cada cop que he penjat ressenya, cada cop que he penjat estic llegint aquest llibre, he rebut una allau de comentaris de què t'està semblant, val la pena... Perquè, clar, tots aquests llibres que tenen molt hype, no? Doncs després de vegades és com, però val la pena o no, què hi ha darrere d'aquest llibre, no? I a més, doncs el llibre és un totxo i per tant t'ho has de pensar 2 cops. A mi el llibre m'ha agradat molt, la veritat. És un llibre doncs, que al final la trama és molt senzilla, perquè Donna Tartt, vaig estar mirant unes entrevistes seves i amb ella deia que li interessa molt com generar intriga, no? Com generar suspens. I quina manera més, com diguem-ne, el seu repte major era com generar suspens quan ja saps què passarà, no? Al final la trama gairebé no és important, és com hi arribes, més que el fet en si, perquè el fet en si te'l diu des del pròleg, que és que hi ha uns amics que estan en un internat, no sé si avui la cosa, em sembla que aniran internats avui la cosa, la història està ambientada a un estat d'aquests dels Estats Units, a Vermont, d'aquests puestos on fot molt de fred a l'hivern i tal, i hi ha un internat de gent amb pasta, no? Que doncs hi ha 6 amics que van a unes classes de grec, ens hem d'imaginar una mica el rotllo aquest del Club de los Poetas Muertos, no? Allò, el professor que tothom admira, no? I que fa unes classes super específiques. Doncs hi ha aquesta mena de professor, que és el professor Julian, hi ha uns alumnes que van a les seves classes, i el que passarà és que hi haurà un dels alumnes que morirà, i des de la primera pàgina, des del pròleg, sabem qui és. I sabem que els amics, doncs a la primera pàgina, ells ja en parlen d'això, no? Per tant, la cosa és saber per què morirà aquesta persona, com morirà. Això més o menys ho sabrem a la meitat del llibre, o sigui que aviso que hi ha com 300 pàgines d'arribar fins a aquest punt, i després dius, i què més passarà? No? Llavors hi ha tota aquesta intriga i bàsicament el llibre, el punt fort que té per mi són els personatges, perquè dedica moltíssim temps a construir els personatges, a que els coneguis, a que tu vagis fent les teves apostes internament sobre qui haurà fet què i com reaccionarà cadascú, i per tant, per una bona construcció de personatges i fer-los així tan complexes, doncs al principi jo crec que no és que costi, però que li has de donar temps al llibre, no? Perquè al final, per fer tot aquest world building, diguem-ne, doncs ella es pren el seu temps. I com que tot comença amb una mort, doncs potser et penses que serà una novel·la així com trepidant i tal, i la veritat és que no és la idea. Però és d'aquests llibres que a més està fet de manera que passa bastant ràpid, vull dir que és bastant tira el llibre. Sí, a veure si puc enganxar aquest novembre, clar, són 720 pàgines... S'hauria de trobar el moment, però clar, si és tan addictiu i enganxa tant, doncs escolta, jo a veure si... Jo el vaig començar a vacances, això també ajuda, perquè jo per vacances tinc més temps per llegir. Però bé, vull dir que jo entenc el perquè, a més, tota aquesta atmosfera d'arc acadèmia, que està super de moda, nens pijos i tal, en un internat, no? Jo crec que tot aquest rotllo, doncs, enganxa també i crida l'atenció. Ja, això va bé que ho diguis, perquè ja ho hem comentat altres vegades, quan fem vacances la Laia es posa a llegir a velocitat de creuer, llegeix molt més, i en canvi a mi, doncs, se'm traven les lectures, no sé, i quan vam anar de vacances durant el mes d'octubre, jo vaig agafar 2 llibres que crec que em vaig trigar més a llegir-los del que tocaria llegir per la seva llargada i això, però se'm van fer una mica llargs, no? El primer va ser aquest, La mestra i la bèstia, de l'Imma Monsó, publicat a Anagrama, que és el premi a la millor novel·la catalana de l'any, si no m'equivoco, per Òmnium Cultural, i aquí, doncs, entenc perfectament que l'hagin premiat, Òmnium, perquè, escolta, està ambientat durant el franquisme, en una època de postguerra molt incerta, en el qual tenim una professora jove, que és molt asocial, no li agrada veure ni parlar amb gent ni tenir vida social, i per això decideix anar a fer classes a un poble perdut de la Ribagorça Oriental, un poble que és inventat, que ella l'anomena Dusa, però que parla d'altres pobles del voltant que sí que coneixem, i com a nosaltres ens agrada molt la zona, doncs jo anava buscant on deu estar aquest poblet de Dusa, no? I bé, doncs tenim aquesta professora que se'n va allà pensant que no haurà de tenir relació amb ningú, i veu que, clar, en un poble petit, doncs, tot se sap. I tots els veïns s'estranyen de que ella no participi de les activitats que fan, i això, bé.
tenim un ambient rural, tenim un altre personatge, que és la bèstia, que és un home molt peculiar, que la veritat és que no he acabat d'entendre per què li diuen la bèstia, perquè és el més assenyat del poble, en realitat, i bueno, s'estableix una relació molt especial entre els dos. Ell és molt més gran que ella, eh? Vull dir, no és una relació de tipus amorós, per dir-ho així, tot i que doncs, tenen les seves cosetes. I bé, tenim aquest escenari i paral·lelament doncs, també sabem la història d'aquesta mestra, que es diu Severina, quan és més joveneta, només uns anys abans, perquè quan passa el llibre doncs, ella té 20 anys, fa de professora molt jove, i uns quants anys abans explica la història de la seva família, que ella sempre ha pensat que els seus pares eren molt absents, que el seu pare no hi era mai, que la seva mare tenia una manera molt peculiar d'actuar, li feia classes a casa, no la deixava anar a l'escola, i en realitat el que ella no entenia és que els seus pares, diguéssim, que eren de la resistència, bueno, el seu pare, bàsicament, de la resistència antifranquista, no? I era un anarquista, es barrejava amb gent que en aquella època doncs, eren activistes en contra del règim. I tot això doncs, ella no ho sabia. Nosaltres ho anem entenent a mesura que llegim, però ella ho anirà descobrint amb el temps. I bé, doncs, com deia, és un argument que és normal que Òmnium s'hagi vist interessat perquè fa un bon retrat d'aquella època i com funcionava la gent així per darrere. Clar, allà a dalt, al Pirineu, doncs, acceptaven el règim, però tampoc no hi estaven gaire d'acord com és normal. El llibre a mi no em va desagradar, com deia, se'm va fer una mica llarg, s'entrebava, però és això, era per les vacances. Jo crec que si la Laia l'arriba a llegir, si es posa a llegir-lo així de tirada, jo crec que t'entrarà força més, perquè el llibre està bé i està ben escrit, l'Imma Monsó escriu força bé, i bé, crec que és un bon premi, no sé si realment la millor novel·la catalana de l'any, perquè això sempre bueno, depèn del criteri, però és un bon llibre. Bé, i l'altre llibre que em vaig endur de vacances, perquè jo sempre m'enduc més d'un llibre, no fos cas, que em quedés sense lectura, és un llibre que en teoria era molt més trepidant i com l'altre se m'estava trebant una mica, vaig començar-los a llegir paral·lelament i tampoc no és que avancés gaire ràpid, cosa que demostra que jo quan estic de vacances tinc el cap a altres bandes. És aquest, A tota màquina, de la Ethelina White, publicat a Biblioteca Clandestina amb traducció de Teresa Solana. Aquest és un llibre, com dic, d'aquesta col·lecció Biblioteca Clandestina que m'ho està fet passar molt bé últimament, llibres de misteri, llibres d'intriga, i aquí tenim doncs, una intriga força interessant. Tenim un viatge en tren, després d'una estada en un país a l'altra punta d'Europa, una protagonista, que és la Iris Carr, que ha deixat els seus amics de banda per tenir uns dies de llibertat, perquè ja s'havia cansat d'ells, però ara que comença a enyorar-se ja dels seus amics i ja decideix tornar a casa sola, des de l'altra punta d'Europa fins al Regne Unit, que és on viu, doncs es troba un ambient una mica hostil en el tren en el que va. No? Ningú no li acaba de fer cas, no acaba de trobar ningú amb qui parlar, i això doncs, fa que s'enyori encara més i bueno, tot el que ni cap a casa doncs, estaré sola i què hi farem. Però en el tren coneix una persona, que és la Winifred Freud, i se'n va amb ella a prendre un te. I diu, pues mira, com és una noia així molt, molt creguda i és una mica així snob, doncs, bueno, aquesta senyora, va, és una institutriu que estava no sé on i tal, va, però com a mínim tinc algú amb qui parlar. Però aquesta senyora, la Winifred Freud, acaba desapareixent i, clar, el nostre protagonista, que al principi deia, bueno, va, ja és una persona amb qui parlar i tal només, doncs em preocupa, diu, hòstia, l'única persona que m'havia fet cas i ha desaparegut. I no només això, sinó que tota la gent que va al tren amb ella, ningú no l'ha vist, ningú no la coneix, i de fet li diuen, no t'hem vist a tu prenent un te amb ella, no t'hem vist passar amb ningú. D'alguna manera li fan entendre o li fan veure que això ella està només en el seu cap, que aquesta senyora, que ella no va anar a fer un te amb ningú. I, clar, la Iris Carr sap molt bé que ha estat parlant amb algú, que ha estat fent un te i com pot ser que ningú l'hagi vist, si vam passar per davant de molta gent i tothom ens va veure. I bé, al final resulta que cada un dels altres passatgers que intervenen doncs, té un motiu per no dir que l'ha vist amb aquesta persona i, clar, genera una situació d'intriga perquè van sortint pistes, també van sortint testimonis que segueixen dient que no existeix aquesta persona. I bé, aquí tenim un bon misteri per resoldre, perquè hi ha punts que dius, hosti, realment no sé per on tirarà, perquè aquí ningú sap res, i a més li donen proves de que és veritat que no hi havia ningú altre, no? Llavors et fa dubtar l'autora
realment s'haurà inventat aquest personatge, està només en el cap de la nostra protagonista. I bé, el viatge amb tren, doncs, com deies, des de l'altra punta d'Europa, però la primera o la propera parada és a Trieste, i un cop arribin a Trieste, evidentment, amb gent pujant i baixant del tren, doncs el rastre de la Winifred Freud segur que es perdrà del tot. Llavors és una cursa contra el rellotge per demostrar, la nostra protagonista ha de demostrar que aquesta altra persona existeix i a més saber on està, no? Perquè si està en perill, doncs se l'ha de salvar. Com tots els llibres que llegeixo de Biblioteca Clandestina d'aquest estil, aquest diguéssim, misteri que no és gens escabrós, però sí d'investigació, sí, un rotllo Agatha Christie, no? Perquè ens entenguem, doncs sempre és una mica agafat amb pinces, tot plegat, les demostracions, les deduccions que fan, però és molt divertit, és molt distret de llegir, és molt, molt trepidant, però comença a ser trepidant una mica tard, és l'única crítica que li puc fer al llibre, no? Gairebé passen 100 pàgines, que hi ha una prèvia perquè coneguem a la protagonista i sabem la seva situació i tal, però a partir de que comença, diguem, la participació d'aquesta Winifred Freud, doncs tot va d'una tirada ja cap al final. No? Quan vaig llegir aquesta fase ja havíem tornat de vacances i aquí sí que el vaig llegir superràpid perquè realment és que no el pots deixar. Com una novel·la d'aquestes que fa molt bo de llegir. Jo vaig llegir després de la història secreta La filla del rei d'Hongria i altres contes truculents de l'edat mitjana, que com veieu és molt curtet, que és un llibre de Barcino, que Barcino doncs, és una editorial que aquest any ha fet 100 anys i que de fet, això vam tenim l'episodi del podcast que el podeu escoltar, us el deixem també per aquí baix enllaçat, que clar, per nosaltres Barcino publica clàssics catalans, que per nosaltres ara mateix els clàssics són els clàssics de quan va néixer Barcino, és a dir, els clàssics de fa 100 anys, però que realment Barcino va néixer per recuperar aquestes coses, no? Per recuperar els clàssics de l'edat mitjana, clàssics medievals. Llavors són tres historietes molt curtes d'aire medieval, en el qual, doncs, em fa gràcia el tema de contes truculents perquè hi ha sang, realment, no s'estan per res. I sí que, doncs bé, s'ha de tenir en compte això, que són clàssics medievals i que, per tant, doncs, per exemple, la religió hi té un pes important, no? Vull dir que es nota molt el pes de la religió, alguna cosa una mica moralista, però està graciós, la veritat, poder llegir contes que potser tenen 600 anys. A més, els han adaptat, estan escrits en català actual, tot i que al final n'hi ha un que diria que és el primer que et fiquen unes pàgines de com seria. I si hi poses, a veure, no seria una lectura fluida, però si ho poses una mica de la teva part, el podries llegir, jo crec, no? I això també em sembla molt, molt xulo que siguem capaços de llegir un text potser de fa tantíssims anys i que l'entenguem, i això demostra una mica també la tradició de la nostra llengua. Perquè aquesta col·lecció, si no ho vaig entendre malament, Tas de clàssics, són llibres adaptats, o sigui, no és la llengua original, no? No, estan adaptats a l'actualitat. A l'actualitat, exacte. Mm-hmm. Llavors ja hi ha Els imprescindibles, que és l'altra col·lecció, en la qual fan algunes adaptacions, almenys en els que jo he llegit, per exemple, La fabricanta, fan alguna adaptació, tots els que són prefabricants. Clar, és que una cosa són les adaptacions prefabrianes i l'altra ja és això, ja, és que és un català medieval, no? Però ets capaç d'entendre'l, no? Vull dir que no és... És català. És català, però bé, amb una altra d'això. Llavors, res, no puc explicar... És que no explicaré els contes, perquè és que jo crec que explicar-los és explicar ja gairebé totes les històries, però que això, que a més es veu que funcionen molt bé les escoles, no? Per fer una mica de tas de llibres medievals, doncs res, que hi ha aquesta col·lecció del tas de clàssics, que n'hi ha alguns que no són tan curtets com aquest. Aquest és bastant curtet. Doncs mira, jo també vaig agafar dos llibres curtets després de llegir aquells, que no eren especialment llargs, però que se'm van fer llargs perquè em va enganxar en període vacacional. Mira, començo parlant de teatre. Tenim aquest Tots ocells, de Wajdi Mouawad, publicat a Periscopi. Com veieu, és molt curtet, com solen ser les obres de teatre. Però bé, que sigui teatre, que no us espanti, perquè, si no ho recordeu, Wajdi Mouawad és l'autor d'Ànima, aquest llibre colpidor que et canvia realment, que et canvia com a lector. Ja a Ànima veiem algunes de les coses que preocupen a l'autor, que ell viu a Canadà però que és d'origen libanès i clar, ha viscut el conflicte Israel-Palestina i el Líban també ha estat molt involucrat i totes aquestes coses reflecteix molt en la seva literatura. Ens parla d'una parella d'enamorats, l'Eitan i la Wahida, que es coneixen als Estats Units, a Nova York, que és on viuen, però resulta que ella bueno, és americana però té arrels àrabs i ell és jueu. I bé, doncs com ells viuen a Nova York, que és un món totalment diferent, doncs ells estan molt enamorats, es fan parella, no tenen cap mena de problema de conviure,
però quan Leighton presenta a la seva parella, a la seva família, no l'accepten, no l'accepten de cap manera, perquè ells són jueus i estan molt en contra del món àrab i tot el que els hi han fet durant tota la història i tal, no? Cadascú té la seva versió de la història. I aquest llibre amaga una gran ironia, que clar, si l'explico, doncs ja desvetllo totalment al final. Però a part de la ironia molt gran que hi ha en aquest llibre, doncs també hi ha molta explicació de com veuen les dues parts del conflicte a l'altra part, no? I molt odi ètnic entre elles, una ràbia molt intensa que sap descriure molt bé l'autor i que se't fica dintre. Realment és un llibre tan intens, evidentment no és tan sanguinari i tan explícit com Ànima, però l'ànima de l'escriptor hi és aquí totalment. La veritat és que a mi també m'ha agradat molt. És un autor que sap tocar-te la fibra, i amb bueno, aquest format de teatre, però que podia ser perfectament un llibre escrit en prosa normal, diguem, una prosa habitual, una novel·la. A mi m'ha capgirat un altre cop. I la veritat és que també el comptaré entre un dels millors llibres de l'any, potser, evidentment, després de llegir Ànima, doncs les comparacions sempre són odioses. Aquí és una altra història, és ficció, però com si no ho fos, i està molt bé aquesta doble vessant que et dona, perquè sobretot tenim una perspectiva jueva quan l'autor és libanès. Per tant, bueno, intenta ser objectiu fins allà on pot, però bé, a més, com deia, doncs, té, ja, la història de fons acaba sent tragicòmica, perquè dius, és que no pot ser que hagi passat això. A més, una cosa que no deia, una cosa que desencadena l'acció, a part de que els pares d'ell no l'accepten, és que ells fan un viatge a Israel i són víctimes, bueno, Leighton és víctima d'un atemptat, hi ha un atemptat palestí, i això farà que es desencadeni la història posterior. El retrat, increïble, un llibre que val molt, molt la pena llegir, i que no us espanti que sigui teatre, perquè jo que intento de fugir tot el que passa en aquella zona últimament, que ens estan arribant molts llibres perquè la realitat ja t'aclapara de tal manera que em costa molt ficar-m'hi amb la ficció, aquest llibre la veritat és que m'ha agradat molt. I un altre curtet que vaig llegir, en aquest cas ja ens anem a l'espai, la ciència-ficció, Houston, ens rebeu, de la Alice B. Sheldon, que durant molt de temps va ser coneguda com a James Tripty Jr. De fet, els friquis nostrats la coneixen i encara l'anomenen James Tripty Jr., una de tantes autores que al llarg de la història ha hagut de publicar en pseudònim masculí per poder-se'n sortir. Però a mi em sorprèn molt que aquesta novel·la passés per un autor mascle, perquè pràcticament ens presenta una utopia femenina, un món en el qual només hi ha dones, perquè fa uns 300 anys va haver-hi una pandèmia que va acabar amb la natalitat del planeta i només se'n van sortir les dones, d'una manera que ella explica molt científica però molt fàcil de seguir. I aquí ens presenta un escenari que aquests 300 anys abans va haver-hi una expedició, una nau que s'anava a estudiar el Sol, i estava tripulada per 3 homes. I per alguna mena de salt temporal, alguna explosió del Sol, doncs avancen aquests 300 anys i apareixen en un món, això que diu el títol, Houston, ens rebeu, doncs ells intenten contactar amb el Houston que ells coneixien, però, clar, no reben missatge, no, ells no saben què els ha passat, i ensopeguen unes naus només tripulades per dones, que són l'únic contacte que poden tenir. I bé, el retrat que fa dels homes en aquest llibre és totalment execrable. Els 3 tripulants, cada qual pitjor, un és ultrareligiós, l'altre és un babós fastigós, el típic predador, i l'altre, que és científic, que sembla més normal, s'acaba demostrant també, doncs, que té les seves idees horrible, o sigui, fa un retrat lamentable. Llavors, amb aquest panorama, que és molt interessant, em sembla una premissa molt interessant, em costa creure que la gent es cregués que James Tripty Jr. era realment un home, perquè és un llibre amb una perspectiva femenina super potent i un argument que jo crec que val molt la pena de llegir, perquè el retrat que fa, o sigui, els homes queden molt malament i merescudament, probablement, no? I bé, està molt bé, m'agrada molt com ambienta, com descriu com se n'han sortit les dones. A més, ho fa des d'una perspectiva que, clar, les dones estaven tan endarrerides perquè els homes no les deixaven prosperar en el seu dia, com han pogut
tirar endavant en un món sense homes i com al final, doncs clar, doncs han sortit tan bé com se n'haguessin sortit els homes de trobar-se a la mateixa situació. Un llibre curiós, la veritat. Properament es publicaran més llibres d'aquesta autora, que fins ara no havia estat traduïda al català, i jo crec que la seguiré llegint. I l'últim llibre que vaig llegir, doncs el segon totxo, In Memoriam de l'Alice Wynne, amb traducció d'Àlex Guardi, aplicat a Amsterdam, que jo el definiria com a novel·la romàntica, però amb moltes altres coses, no? Perquè no ens quedem només amb un vídeo, amb un llibre així com molt perllongado i tal, no. Però sí que és veritat que, vull dir, no es pot negar que el pes de la història romàntica és molt fort. És la història de dos nois, l'Elwood i en Gunt, que formen part d'una escola així també una mica elitista a Anglaterra, llavors, com dèiem abans, no? Potser és un vídeo molt d'internats. Sí, sí. Sí, llavors ells tenen uns 17 anys, em sembla, i en Gunt té avantpassats alemanys, hi ha una part de la seva família que és alemanya. Llavors el que passa és que estem en aquella època pre-Primera Guerra Mundial, on hi havia, doncs, també aquest inici de conflicte entre Regne Unit i Alemanya, llavors la seva família li demana a en Gunt que s'allisti, tot i que no té l'edat legal encara per fer-ho, però tu et podies també allistar com a voluntari, no? A partir de certa edat t'obligaven, però ell encara no té l'edat, i la seva família li demana que sisplau ho faci perquè estan rebent, doncs, diguem-ne, amenaces i tal, perquè la gent els està acusant de ser de l'altre bàndol, tot i que ells són anglesos, no? I llavors ells dos acabaran allistats com tantíssims i tantíssims altres joves. El que passa és que ells, durant tot el que és la fase de l'escola, i segurament durant les primeres 100 pàgines, quan encara no hi ha tota l'acció de la guerra i tal, doncs es comença a despertar una mena de relació, de sentiment, que a més passen moltes coses a l'internat, que tampoc jo conec com són els internats, un internat segregat per sexes, i per tant, un internat tot de nois, hi ha diferents tipus de relacions entre els nois, de vegades són amoroses, de vegades són violentes, no? Per tant, hi ha tota una mena d'escena, doncs, no? Com d'ambientació que ja s'estava forjant en aquell internat, però bàsicament, doncs, aquests nanos acabaran molts d'ells allistats a l'exèrcit, no? Llavors, per què dic que no és només una novel·la romàntica? Perquè la veritat és que hi molta part de la trama passa a la guerra, i es parla molt de neurosi de guerra i de, em sona en anglès, PTSD, síndrome d'estrès posttraumàtic, i m'ha recordat molt, si algú ha vist la sèrie Peaky Blinders, no és que siguin els Peaky Blinders que van amb la boina i van fotent navajazos, no? Sí. a la gent, però a mi em va quedar molt aquells personatges i de les coses de les quals parlaven. Llavors aquí hi ha grans batalles, la batalla de Gallipoli, la de l'Os, la batalla del Somme, que a mi em sonaven molt. Sí. I doncs mira, el meu background, segurament m'ho van explicar a l'escola, ja no me'n recordava, el meu background és d'aquesta sèrie, però recordo molt com parlaven de tot això i recordo molt el síndrome, tot el que tenien ells, els que no podien dormir, els que cridaven, els que mai van acabar d'estar bé mai més, no? I se'n parla moltíssim de tot això, no? Llavors, el que passa és que triga una mica també a arribar, i al principi, quan portes 100-150 pàgines, dius, això és un... Això és una novel·la... No, és una novel·la molt pastelón, i que potser, doncs, no me l'esperava, jo. I bé, In Memoriam, el títol ve de que, doncs, el diari de l'escola on ells són, es fan aquests In Memoriam de tot el llistat d'estudiants que han caigut a la guerra o que estan ferits, i els In Memoriam eren, doncs, els escrits que es feien per les famílies i també pels diaris, ens explicant aquella persona va lluitar per la pàtria i tal, no? M'ha agradat bastant, la veritat. Sí que és veritat que al principi em va descol·locar una mica perquè no tenia jo al cap que fos una novel·la així tan romàntica. Jo crec que hi ha molta gent que també el coneix, aquest llibre és nou, eh? No és una cosa que hagin rescatat. I crec que entre el públic young adult és bastant conegut, i realment pot ser que triomfi molt, però també està guai que no sigui només una relació romàntica, sinó que hi hagi tota la part bèl·lica, no és que m'agradi la part bèl·lica en si, com a guerra, no? Però que tot el tema aquest de neurosi de guerra em resulta molt interessant, la veritat. Vinga, va, l'últim. Fem l'últim per avui, que és aquest, Satèl·lits, de l'Elisenda Solsona, un recull de relats que va publicar el 2019, a Males Herbes. La Laia ha llegit recentment Mamàlia, m'ha parlat el mes passat, m'agrada molt, no? Molt, bastant. Sí, sí, o sigui, una descoberta, no, l'autora, jo crec com escriu, també. Sí, perquè, clar, jo, per no llegir el mateix llibre que ella, teníem aquest llibre aquí a casa, que ens van regalar fa molt temps, i dic, vinga, va, anem a començar pel principi, diguem que aquest és el primer llibre de l'autora, i aquí tenim 8 relats, i la veritat és que a mi m'han agradat molt, jo crec que estan molt ben vestits,
i que aquí tenim una autora molt interessant, eh? Com, bueno, jo ho vaig dient quan puc, però que Males Herbes està fent un planter d'autores noves que està canviant una mica el panorama literari català, eh? I aquest llibre, la veritat, no vull parlar molt de cada relat concretament, però si tenen un fil conductor, que això està bé, sempre que hi ha alguna cosa que posa en comú a tots els relats, és que la lluna ha desaparegut. En cada relat hi ha algun moment que és de nit i que hauria d'haver-hi una lluna plena, molt gran, i la lluna ha desaparegut. Llavors, al llarg del llibre, doncs, ens van donant pistes de per què ha desaparegut o de per què es creu que ha desaparegut, no? Llavors, aquest és un fil conductor que té un pes relatiu en l'argument de relats, però al final cada un d'ells, que és independent i té els seus propis protagonistes, toca temes molt habituals, perquè parla molt de relacions, sobretot de separacions, però de separacions en sentit molt ampli, hi ha separacions molt diferents en aquest llibre, i també els uneix doncs, que tots ells són molt pertorbadors, és molt inquietant, o sigui, com construeix cada un dels relats, per diversos motius, eh? I el que diem a vegades, el terror, perquè se'l pot considerar un llibre de terror, tot i que no és allò de tapar-se amb la manta perquè no pots aguantar la por que estàs tenint. El terror doncs, es presenta en maneres molt diferents i cadascú li afecten unes coses o unes altres. Eh? I aquí doncs, l'autora sap tocar-te allò a la tecla de uf, que pertorbador això que m'estàs explicant. Eh? A la ressenya ja ho vaig dir, no? En algun dels relats em semblava que es disfressava de Goethe Christoph, fins i tot, no sé ben bé per què, però vaig llegir algun relat, potser el més fantàstic o el més boig dels que hi ha. Dic, hosti, no sé per què em recorda l'estètica de Goethe Christoph, que bueno, és l'autora pertorbadora per definició. Doncs sí, aquí jo crec que aconsegueix fer-te aquesta sensació d'intranquil·litat i d'incomoditat amb allò que t'està narrant. I, com deia, té tocs fantàstics, aquest terror que et genera sense elements gaire, diguéssim, paranormals, tot i que, bueno, hi ha tocs de tot això. I, escolta, un relat que jo crec que val molt la pena descobrir, l'autora en si, però ja no tinc excusa, hauré de llegir Mamàlia, tard o d'hora, suposo que ja serà l'any que ve, però, escolta, molt, molt content d'haver descobert aquesta autora i crec que la seguirem, no? Sí, Sí? segur que sí. Doncs fins aquí el resum de lectures, esperem que us hagi agradat. Com sempre diem, si algun llibre encara voleu que us donem més detalls o si d'algun dels que no s'ha parlat voleu que en donem més informació, si algun dels que ens ha agradat a vosaltres no, com sempre, comentaris oberts per tot el que vulgueu. I ho deixarem aquí, fins al proper vídeo. Llegiu, que el món s'acaba.